com m'imagino que envies. Doncs una construcció que s'ha fet de tot, i hem de col·laborar-hi amb el que puguem, que sigui per portar runa, com amb materials, la gent que dissenya o la gent que... Els coneixements els hem de compartir entre tots. L'espai són parets, són murs, i ho farem i ho desfarem com creiem més oportú. L'important és què hi volem construir dintre. Tiene que ser abierto a los vecinos, porque no tendría gracia. Entiendo que vendrá más gente porque ahora hay más gente que a quien le suena Candías, ¿no? Antes no lo conocía y ahora sí. Y sobre todo esperando la aportación de nuevas ideas de la gente del barrio. Una casa per tothom, una casa on fer-hi activitats com teatre, música, cafetes, sopadors, dinadors, reunions, com sempre ha sigut, per tal d'ajuntar-nos i generar coses noves, no? El lema de tot aquest procés seria la il·lusió, no? En tot cas. Muchas ganas, con mucho entusiasmo. És una gran alegria saber que el poble i així ha reaccionat d'aquesta forma i poder tirar endavant aquest projecte que pensem que tindrà un futur. Cada dos per tres em salten les llàgrimes d'emoció. Perfecte, fabulós, em fa plorar. Jo crec que s'ha demostrat qui construeix i qui destrueix. Refem Canvies, estarem a tu gestió. M'agradaria imaginar-me un Canvies a tot arreu.